La vida en paraules. Les 5:04, la segona hora de La vida en paraules d'aquesta jornada de dia 8 de maig. I deien quan començàvem el programa que avui faríem un viatge en imaginació on anem ara al Centre d'Educació Ambiental que hi ha a Río Par, a Albacete, perquè avui el nostre professor d'astronomia, Miquel Fullana, ha viatjat amb els seus alumnes fins a aquest centre d'educació ambiental per fer una sèrie d'activitats i precisament tenim connexió amb el centre. Miquel, bones tardes. Hola, bones tardes, Marga. Què tal? Com va? Molt bé, per aquí. Ja fa un dia que estem per aquí, des d'ahir de matí, i bé, de moment molt bé i disfrutant de tot el que passa per aquí. Teniu bon temps? Sí, la veritat és que sí. El que passa és que ara avui a hora baixa pues, mos estan negulant bastant i hi ha una possibilitat de pluja per avui vespre, però bé, mos donen un temps, avui hem tingut un temps fenomenal, ahir també, i per demà, passat demà, per el que queda de setmana, també mos donen molt extraordinari i una pujada de temperatures molt gran, sí. Perquè a més crec que també per Mallorca serà igual. Sí, per això que sí. Perquè estàs enmig de la serra d'Alcaraz, és així? Exacte, la serra d'Alcaraz. Estem en el centre del Parc Natural de los Calares del Mundo, on hi ha el riu Mundo, que són les serres d'Alcaraz, Segura i les Villas, fan tot aquest conjunt de muntanyes aquí a la part sud de la província d'Albacete, ja al límit amb Múrcia i Jaén. És un centre d'educació ambiental que està especialitzat en fauna ibèrica i, bé, una sèrie d'activitats que ara mos explicareu que esteu fent, i vosaltres heu anat amb els alumnes. Quin grup? Anem a fer un poc la fitxa tècnica. Qui sou que esteu aquí en aquest centre? Sí, som de viatge de final d'etapa, viatge d'estudis de sisè de primari, del col·legi de Sagrat Cor. Sempre cada any pues, fem aquest viatge. Fa de 8 anys que venim aquí en aquest centre, a Río Par, i ens ho coneixem bé. És la majoria d'edat i d'enguany, de 8 anys? És la majoria d'edat de les nostres visites, exacte, de 8 anys, però és un lloc que, com que estem tan bé i ens agrada tant, i la veritat és que els nens sempre tornen entusiasmats i els encanta, pues, que no han canviat, és a dir, que sempre venim allà mateix, perquè és un lloc esplèndid. I bé, som 74 nens que estem aquí, en sos mestres, fent un poc totes aquestes activitats com a despedida de lo que ha estat fins ara d'estudis de primari, abans que se'n vagin a estudiar això. I esteu fent activitats amb distints animals, perquè per allà hi ha llops, cérvols, sí. Guineus, bé, animals que aquí normalment no tenim oportunitat de poder veure. No, efectivament, i més, avui, per exemple, hem fet ja activitat amb animals, amb llops, i hem tingut llops per damunt, perquè aquests llops petits, que tenen 11 mesos, els nens els han pogut tocar, han pogut jugar amb ells, com que us han dit una petita rapinyada, però bé, han disfrutat de tocar-los, i altres animals. Som grans mamífers, tots, cosa que un tipus de fauna que no existeix a les nostres illes. També crec que, no sé si ja heu fet l'activitat o encara la teniu pendent, muntar a cavall. Heu muntat a cavall ja? Sí, ja veureu que sí, clar. Compren que, com que són 74, pues, ens hem de dividir en grups i mentre un fan una cosa, els altres fan una altra. De fet, avui ja tots han fet ja qualque cosa. I per tant han fet ja totes les activitats, el que passa per distints grups. També senderisme, per exemple, lògicament. Senderisme, sí, també el naixement del riu Mundo, com deies. Exacte, 7 quilòmetres i mig de ruta fins al naixement del riu Mundo, perquè també és un naixement, se diu que és un dels naixements de rius més espectaculars i per tant fem una ruta de senderisme que és pràcticament totes de matí. També tiren barc. Bé, jo m'estic imaginant tenir aquesta edat i tenir l'oportunitat d'anar a un lloc i fer totes aquestes activitats per no oblidar-ho mai, Miquel, sí, jo m'agradaria, perquè després te recuperarem a tu com a professor, però crec que tens en Míriam, en Paula i en Joan. No sé en quin ordre me les passaràs. En Míriam, per exemple, ho han posat en aquest ordre. Fem una xerrada amb ells. Te passen a Míriam i te pot contar un poc ja el que han fet. Beníssim. Vinga, anem a veure. Míriam, bona tarda, Míriam, com va? Molt bé. Quant d'any tens tu? Jo, 11. 11 anys. Conta-mos, de lo que heu fet fins ara, què és el que més t'ha agradat? A mi, estar amb els amics a les cabanyes, tots junts, i totes les activitats que hem fet. I, no sé, per la nit, xerrar amb tots i jugar molt. I avui has tingut oportunitat de jugar amb aquest petit llop?
Jo no, ha sigut un altre grup. I què has fet avui? Jo he muntat a cavall i he anat amb un cotxe a veure un arbre centenari. Que bé. I hem vist que tenia 500 anys. 500 anys, mira, l'han ajudat els companys. 500 anys tenia aquest arbre, Déu-n'hi-do. En Miquel, el vostre professor, vos ensenya a estimar molt la natura, Sí. Què és el que t'agrada d'en Miquel, com a professor? Ara li estic fent una jugada en Miquel. Què és el que t'agrada del professor d'en Miquel, Míriam? L'explica molt bé. Explica molt bé. Per això el convidam a la ràdio, perquè també mos expliquin els més grans les coses. Míriam, li passes el telèfon a la Paula? Vale. Vinga, moltes gràcies. Gràcies, Míriam. Adéu. Ara parlarem amb na Paula, que també m'imagino que deu tenir, però més o menys aquesta edat. Paula, Hola. com va? Molt bé. Quant d'any tens tu? 12. 12 anys. I què has fet avui? Quines activitats heu fet en el centre? Has anat en el mateix grup que na Míriam? No, he un anat altre. a fer un itinerari d'animals. Tu has estat en Sollop? Sí, en el joc. Oh, i què tal, men? Conta-m'ho, perquè jo no he tingut mai aquesta oportunitat de jugar amb un cadallet de llop. Molt bé. I a més eren dos, una hembra i un mascle. Una femelleta i un mascle. Sí. I què més, mem? I demà què faràs, si tu? Jo demà faré tir amb barc. Tir amb barc. Has fet mai tir amb barc? Serà la primera vegada? No. Sí. Sí. I ara te faig la mateixa pregunta que li he fet a Míriam. En Miquel, el vostre professor, és un molt bon professor, mos encanta, però jo m'agradaria saber què és el que t'agrada d'ell com a professor, Paula. És molt divertit. És molt divertit. Sí. També és veritat. Per això també el convidem a la ràdio. Paula, gràcies. Me passes en Joan? Vale, adéu. Gràcies. I de vinga, ara anem a parlar amb en Joan, que m'imagino que deu ser de l'altre grup. Joan, Hola. com estàs? Bé, Quant d'any tens tu? 11. 11. I tu què has fet avui? Tir amb barc. Tir amb barc. Veig que sí, que mos han duit a certificar. I què és el que més t'agrada d'aquesta experiència? Que fa de 8 anys, mos comentava en Miquel, que des del col·legi vostre vos fan aquest regal de final d'etapa. Què és el que més t'agrada? A mi m'agrada tot. És que, clar, aquestes coses tan curioses, perquè, per exemple, el llop encara no has tingut oportunitat de jugar al llop. No. Encara no. Tu te tocarà, clar, un altre dia, perquè m'han duit de grups diferents. Tampoc has muntat a cavall, tu? No. No, veus? Ja ho veig. La darrera pregunta que he fet a les teves companyes. Què és el que t'agrada d'en Miquel com a professor? Que simpàtic. Ets simpàtic, bueno. Joan, gràcies, me passes en Miquel. Oh, vinga, gràcies. Bueno, Marga. Miquel, jo crec que has sentit les preguntes, no has sentit el que les demanaven. David, sí, no, he sentit i m'he imaginat un pal el que demanaves. Ets simpàtic, expliques molt bé i és molt divertit. Per això també te convidam a la ràdio, Miquel. Exacte, és que és una sort, ja sé que no t'agrada xerrar de tu, però és que és una sort tenir un professor, hi ha professors, hi ha mestres que mos marquen a l'escola, dir, quan estudiam, hi ha professors que tota la vida els recordam, n'hi ha d'altres que ja ni saps qui te donava aquella assignatura. I jo estic segura que Miquel és un d'aquests professors que fa estimar la natura quan parla en els seus alumnes d'astronomia, de ciència, de totes aquestes matèries. Sé que aconsegueix i sé que quan siguis beat vendran molt d'alumnes sense el seu fill i te diran, Miquel, professor Miquel. Bé, no importa me la vista, no. Jo intent fer, bueno, la meva feina el millor que sé i que puc, però crec que aquestes experiències valen molt més inclús que no només una classe teòrica a l'aula, que només deixar, sinó ho viu molt més i aprenen molt més a la vegada. Molt. I a part d'aprendre el tema de natura, de poder tenir experiències úniques, de muntar el millor cavall, o tirar en barc, o fer una ruta i veure un arbre de 500 anys, o de poder jugar amb un llop, també a nivell personal i d'amistat i de grup, perquè crec que era na Míriam, que en el principi me deia que el que més li agradava era els vespres, parlar amb els companys, les xerrades. Això no s'oblida, i també forma part
A més, de tenir en compte que passarà que tenen, és la primera vegada que fan un viatge d'aquest estil, i això d'anar-te'n amb tots els teus companys de la classe i amics, i poder estar a les cabanyes, i poder tenir temps lliure, i tal, pues, canvia molt la relació, que no només la relació típica de dins aula. Jo ara m'agradaria, Miquel, ja no com a professor, ja t'ho estic demanant com a persona jove que ets, què és el que més t'agrada de totes les activitats? Perquè jo no sé si també les fas amb ells. Sí, les faig amb ells i tot el que puc, a més. No, evidentment, crec que la que més m'agrada, a lo millor perquè per la novetat que és l'experiència en els animals de la fauna ibèrica. És a dir, el fet de poder estar en els llocs, poder tocar-los, que se puguin posar per damunt, o que els cérvols o daines, que serien els gamos en castellà, cortos, que puguin menjar de les teves mans i tot això, pues, és una experiència bastant única i crec que és el que marca més. Jo fa molt de temps que també venc aquí, fa 10 anys que venc amb ells, perquè hi ha anys que me toca, anys que no, i clar, un poc el que és el paisatge, per jo ja no és novetat, però també he de reconèixer que el naixement del riu Mundo és molt espectacular i és un lloc molt recomanable per poder visitar. De fet, estem a una de les bandes més recomanables de la província d'Albacete per poder visitar, que és tota la zona de la Serra d'Alcaraz, en el centre de Riopar. Jo crec que la setmana que ve, ja ho havíem parlat, serà molt interessant que tinguin l'oportunitat, Miquel, quan venguis en el programa, que puguin venir un parell d'alumnes que hagin pogut gaudir d'aquesta experiència i ja després, descansats i sense l'emoció encara que tenen ara d'estar in situ en el lloc dels fets, ens puguin contar aquesta experiència. Efectivament, ja hauran fet tot i a més hauran fet, ara encara tenim algunes sorpreses preparades, és a dir que hi ha coses que no saben que passaran o veuran, per tant, vos ho podran contar tots, ja. Ah, sí? Ui, bé, jo no demanaré res perquè sé que t'estan escoltant i no m'ho diries. Sí, no puc dir res més. Hasta aquí podemos leer, que deien a Mayra. Fins aquí, hasta aquí podemos leer. Miquel Fullana, una abraçada molt forta i també a tots els alumnes, en aquest cas del Sagrat Cor, que estan desplaçats en aquest centre d'educació ambiental d'Albacete. Gràcies, Miquel. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Bé, i ara fem una aturada per la publicitat i després anirem a Eivissa. I anar bé, s'ho pot passar molt bé.